senyor Pujades, nosaltres, quan li parlàvem de fer l'esforç davant de la recollida de residus dels comerços o de fer una... No posem en dubte que s'hagi d'aplicar la taxa o que s'hagi fet com s'ha fet fins ara, sinó que crec que hem de fer un esforç que vagi més endavant perquè clar, per sort o per desgràcia, fins fa 4 dies la meva família o la meva mare tenia un negoci a la ciutat i és una perruqueria, és una perruqueria que encara està en marxa, de 60 metres quadrats al local i pagava 700 euros per una bossa escombraries de cabell. Estic parlant d'això, no estic parlant de que si no ho hagin fet o no es tingués en compte, que es paguessin 2 o 3 rebuts o que es paguessin un. Estic dient que hem de fer l'esforç perquè aquests negocis, aquesta càrrega per una perruqueria de 2 treballadors, a vegades 3 als caps de setmana, i que té 60 metres quadrats i no té un volum d'escombraries o de residus molt elevat, estigui pagant 700 euros a l'any. Això ho hem de revisar. No passa, o sigui, entenc que segurament a altres municipis també hi ha això, però jo crec que aquí s'ha d'intentar ajustar. I no m'agrada fer ús però és la dada que tinc i és el que conec. I per tant, jo puc entendre i estic d'acord i quasi molt a favor de que Europa digui que els costos s'hagin de pagar per les taxes, perquè si no sempre hi ha el típic ajuntament que congela tarifes o impostos i després té deute acumulada i després per culpa d'aquesta mala gestió els altres hem d'anar solucionant la papeleta de l'estat espanyol i per tant anem a dedicar-nos a el que hem de dedicar-nos, però mirem-ho. Jo crec que val la pena que ens ho mirem i crec que a l'apartat de pressupostos podrem buscar algun tipus d'ajut, algun tipus de recurs. Jo crec que per això serveix el romanent de tresoreria en algun moment determinat. A mi m'agrada... Podríem fer un discurs d'una altra manera nosaltres, però és que no puc, per formació professional, no puc fer un discurs d'una altra manera. I sí que és veritat que el senyor León ens explica les coses bastant ben explicades i jo sóc de les persones que li fa moltes preguntes, tantes coses perquè les necessito saber per la meva feina. Per tant, entenc, vull que m'entengui que no estic parlant de que no s'hagi fet bé, sinó que estic dient que davant del repte d'aquesta taxa, jo crec, i que hem d'abordar el pagament per generació, tant a famílies com a comerços, aquí s'haurà de fer un esforç i tots haurem d'assumir certes responsabilitats, entenc. I jo només anava en aquesta línia, i sobretot perquè quan ens asseiem per parlar de pressupostos, aquests ajuts, nosaltres hem fet propostes d'inversió, però segurament quan ens tornem a seure podrem veure aquesta ajuda a comerç i als negocis de la ciutat. Per tant, em sap greu que la senyora Tarrés hagi dit que tots els grups de l'oposició votaran en contra perquè nosaltres ens abstindrem davant d'aquestes ordenances. Però bueno, ja ho havíem anunciat en comissió informativa i res, fer-ho públic. Moltes gràcies. Granollers Primàries.